de nou. Avui, des de Roses 23 Abril, us parlarem sobre quins són els elements clau que ha de tenir una parada de roses top. Primer de tot, heu de pensar en la taula i ha de ser una taula que compleixi amb les especificacions que digui la vostra llicència. Per decorar la parada, utilitzarem l'element icònic, que és la senyera. Mira de trobar una senyera que sigui de mides grans perquè tapi la taula, inclosos els laterals, ja que no volem que els clients vegin les coses que guardem a sota. I com que sempre volem donar una bona imatge, podem utilitzar altres elements com aquesta tela de sac. També hem de pensar com subjectar la senyera a la taula. Aquestes pinces ben discretes ens podrien servir. Cal que penseu que la jornada serà llarga i les roses han d'estar sempre hidratades. Per tant, heu de tenir sempre cubells amb aigua fresca. Però d'això no us heu de preocupar, perquè amb Roses 23 Abril us els proporcionem sense cap cost amb la vostra comanda. Un altre element que recomanem són cartells o pissarres per poder promoure missatges relacionats amb Sant Jordi. Així podreu fer les vostres anotacions i us donarà una imatge molt professional. Un altre element indispensable és pensar on posarem els diners, com per exemple una ronyonera per tenir-los sempre a prop i no perdre'ls de vista. A més, sempre haurem de pensar en tenir canvi, perquè no tenir-ne pot ser un motiu de perdre clients. Nosaltres us recomanem que dies abans aneu i canvieu 100 euros a monedes. I per acabar, us donarem un tip extra, i és que podeu posar una carpa. Seguiu tots aquests consells i no ho deixeu tot per última hora. La planificació amb temps és sinònim d'èxit. I sobretot, no us oblideu de les roses de roses23abril.cat. Recordeu que teniu molts més consells com aquest al nostre canal de YouTube. I tots fem Sant Jordi!